Aquí el senyor Ramon sentat al sofà de les golfes, aquí a Ràdio Ciutat. Tot i que no m'ho convidessin a la inauguració dels nous estudis. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adriana Casens i companyia. Doncs mira, estreno jo aquest nou fondo que hem posat en aquesta zona del sofà, eh? I em sec en el sofà on va sentar-se la setmana passada el senyor alcalde. Quin honor! Bueno, tot i que ell fins i tot el van portar a la taula golfa. Bueno, el van segrestar i el van portar amb aquelles dues senyorones, aquelles travestides, que ara sembla que tenen més protagonisme i són més estrelles, i s'han oblidat de mi. A veure si em tornen a deixar fer un reportatge del carrer amb els que tan xalo. Bé, avui em vull referir a alguns temes de ciutat, ara que fa temps que no xerro. Ja sabeu que jo sóc bon consumidor dels busos de l'AMT de Tarragona, perquè jo vinc a Cala Romana i vinc sovint aquí al centre. Com a bon jubilat, viatge gratis. Si no em deixaria els cèntims. Resulta que he vist que allà al centre, a la plaça Imperial, on estan aquelles lletres, la TGN, que identifiquen la ciutat, s'han carregat la lletra G, o el punt G. Els bàndols no tenen fre, Home, la de cèntims que ens hem de deixar per totes les bretolades que fan, les pintorrejades i els vandalismes a la ciutat. No puc amb ells. Són una xacra d'aquesta ciutat. Els haurien de posar a fer treballs forçosos. A veure si se li treu tanta gràcia. Parlant de l'estació de busos, ara han tancat l'aparcament Batestini que hi ha allà al costat per fer una veritable estació cèntrica d'autobusos, com cal. Ja tocava tenir el carrer ja fa tant de temps que té, perquè fins ara només paraven els busos interurbans i com a mi a Vilaseca i a Salou no se m'ha perdut res, jo vull vindre des de Cala Romana al centre sense donar molts toms. Oh, i parlant de la costa, us heu assabentat del que va passar a Port Aventura, aquell accident? Pagar per pujar una atracció que et caigui una branca al cap. On s'ha vist? I resulta que els periodistes, per entrar al parc per poder informar de l'accident, els feien pagar entrada. Quina vergonya. Bé que quan hi ha novetats s'inauguren coses, volen que vagin a informar i fer-los publicitat gratis, no? Publicitat que, per cert, el Port Aventura no posa en els mitjans locals. Quina vergonya. Perdoneu, però aquestes coses m'indignen. Com indignats estan, per cert, els de la colla a la bota, que resulta que aquest any l'Ajuntament ha posat un nou premi, a la sàtira, I ells, la colla a la bota i la murga, que són les comparses satíriques, va, i l'únic que poden optar, gairebé, i no ho guanyen. Es veu que se'ls van emportar uns cocodrils de la comparsa en un ritme, que tampoc entenc on està la sàtira, però bueno. El cas és que reivindiquen més sàtira als carnaval, però si després fan sàtira a altres que no siguin ells, que són els especialistes, llavors s'enfaden. Home, no us enfadeu. Si l'objectiu és que les comparses de la ploma i del lluentor doncs facin sàtira, deixeu-los fer, Home, no us enfadeu si després ho guanyen ells. Home, si no us ho emportaríeu sempre vosaltres, perquè vosaltres doncs sou les colles satíriques per excel·lència. Bueno, i també les úniques que hi queden, El Tarragona, la sàtira s'ha anat perdent. Els meus èpoques, els meus temps eren unes altres coses, era un carnaval de la disbauxa, tothom sortia a satiritzar, a fer crítica social, Però que ara se't porta més la ploma i el brilli, brilli. Bueno, i dels premis? Dels premis ja no comento. Això sí que és de xista. En fi, marxo a agafar el bus que a Cala Romana, Que encara el perdré. I torno a reivindicar, Viñuales, ja que tant demana la gent i tu ho compleixes, quan posaràs càmeres al plenari que volem veure les coses que passen i veure com el Cendra no para de llepar-te el cul. Ja no sap com fer per entrar al govern. Clar, ara que veu que ja els comuns i Esquerra no tenen gaires opcions, doncs es veuen més possibilitats de fer un govern Viñuales-cendrista. Us imagineu? Quina carpeta! Ah, i parlant de plenari, i tot i no tindre càmeres, mireu la prova de l'alcalde Viñuales que em va anar a la taula golfa i li van ficar el repte de lluir la tassa de les golfes i ho va acceptar i ho va complir. Com li agrada. Doncs, senyor Viñuales, ja que està vostè tan disposat a complir coses que li demanen, posin càmeres al plenari, home, que volem tornar a comentar en vídeo a la meva secció. El salva ple! Un saludo! I ja que no em van convidar a la inauguració, m'emporto la tassa de l'aniversari. Per mi.